Silenci a la plaça. Castellers de Vilafranca. Proven el 4 de 9 sense folre. Abans han col·locat els 600, no ho han vist clar i han dit avall, intent desmuntat de 4 de 9 sense folre. Ara ja tenen col·locat... Espera. Quarts col·locats. La plaça sona així. Ningú parla. Tothom mira. Diuen que sí. Sonaran les gralles. Serà un intent vàlid, perquè els quarts han dit clarament amb el cap, endavant. Han afirmat que aquest castell estava ben quadrat. Els quins que arriben a la posició dels quarts. És un castell extraordinari, sublim. És un d'aquells castells no de gamma extra, de gamma superior. Col·locats ja els sisens. Perdó, col·locats els quins. Clar, és que com no hi ha forra. Col·locats ja els quins. Falten els sisens. Dosos, acotxador i enxaneta. Ara es veu una miqueta millor que abans. Aquesta és la veritat. Amb el silenci a la plaça, bufa el vent. Potser és l'únic que trenca aquest silenci a la plaça, juntament, evidentment, amb les gralles dels castellers de Vilafranca i amb les ordres des de la pinya. Ara sí, 600 col·locats del 4 de 9 en folre dels castellers de Vilafranca. Es tanca una de les agulles, una miqueta. Quina finura per pujar aquest castell. Els nens van poquet a poquet, lentament, perquè saben que no els poden fer patir. Estan a punt d'entrar ja els dosos al castell. Ara, vinga, va, peu damunt de l'espatlla del sisè. Peu damunt de l'espatlla del sisè. Ja estic dempeus, ara tu, posa't dempeus. Ja m'he posat també dempeus. Dosos col·locats del 4 de 9 sense folre dels castellers de Vilafranca. La cotxadora que està a punt d'entrar en la seva posició. L'enxaneta que arriba al pis de sisens. Crec que arriben a carregar-lo. L'enxaneta arriba ja al pis de dosos. Estan a punt de carregar-lo. 4 de 9 sense folre a la plaça de la Font de Tarragona. Sí, carregat! Carregat el 4 de 9 sense folre. Quin castell! Quina bèstia de castell! Surt l'enxaneta, també amb finura, no els volen fer patir. De moment intenten aguantar la posició als castellers. És extraordinari aquest castell. Aguanteu-lo una mica més, si us plau, aguanteu-lo una mica més. Surten els dosos. Si surten els sisens, el descarreguen. És el moment de terminar amb finura, finura, si us plau, finura. Amb tranquil·litat que el descarregueu. També el descarregueu a Tarragona. Mare de Déu, surten els sisens. Somriuen al pis de quins. Crec que el descarreguen. Sí! Descarregat el 4 de 9 sense folre a la plaça de la Font de Tarragona. Impressionant aquest castell. Impressionant per com l'han defensat, perquè a l'alçada de quarts, versos també, però especialment a quarts, sabia com ha desplaçat un dels pilars, que m'ha fet pensar el carregaran però el perdran. I no, l'han aconseguit defensar de manera brutal. Atenció, segon intent de la temporada de 4 de 9 sense folre. Segon 4 de 9 sense folre descarregat dels castellers de Vilafranca. És el quart del seu historial i sembla fàcil, però no ho és gens, eh? Increïble. Segurament el més treballat dels quatre, eh? Segurament el més treballat dels quatre. Ara, ara us recordaré allò que hem dit al principi de la retransmissió, que dèiem, veiem poques camises dels castellers de Vilafranca. Què ens podran oferir avui? Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, felicitació ara, es feliciten entre ells en aquesta zona on estan col·locats, de la plaça de la Font. I déu-n'hi-do el que estàvem dient també abans, no? Déu-n'hi-do els castells que hem pogut veure fins ara, i això encara no s'ha acabat perquè encara ens queden aquests pilars de vuit. Ara hi ha la celebració. Segurament queden haver més o menys la meitat de castellers que estaven l'altre dia a Sant Fèlix. És possible. Però fan gairebé el mateix. Sí, sí, sí. És impossible. I dius, com s'ho fan? No, falta el 3 de 10 que necessita gent. Clar, clar. Falta el 3 de 10 que necessita gent. També hi havia el 4 amb l'agulla, recordem-ho. Però és que, clar, a més, em recordo una mica el comentari que fèiem amb el 5 de 9 de la Colla Jove. El castell segurament és el més treballat dels que han fet, però han après això, a saber fins i tot treballar el 4 de 9 sense folre, que sí, encara que perdi una miqueta la mida, encara que algú estigui en una posició forçada, el descarreguen. Perdre la mida és condemnar-lo a mort, clar, un castell d'aquestes característiques. Però han après això, tot i això l'han defensat. Sí, senyor. Si recordem el 4 de 9 net de Sant Fèlix, estava, si en recordeu, que havíem dit clavadíssim, no? És un castell que d'entrada ja vam dir es descarrega. Va recordar el del concurs de l'any passat. Correcte. Però això farà que moltes vegades a l'hora de narrar aquest castell d'ara endavant diguem, bueno, a veure, aquest castell has de tenir clavat i perfecte.
ben quadradet, que ningú perdi la mida. Però és que potser a partir d'avui direm, bueno, si algú perd una miqueta la mida, si una agulla entra una mica més, també es pot descarregar, perquè és el que acaben de demostrar els castellers de Vilafranca amb aquest 4 de 9 sense forra, que aquí veieu ja com sortien els sisens. En la transmissió televisiva veiem com sortien els sisens, hi havia una agulla, una miqueta més, una miqueta, tampoc no molt, però allò, en altres circumstàncies diria, uf, ja veurem com ho salven, doncs fins i tot això saben salvar d'un castell els castellers de Vilafranca. Havent-lo desmuntat en molt bé. Un intent desmuntat, és a dir, que les estadístiques sortirà l'intent desmuntat. Sí, i tant, i tant. Però realment fantàstic.